11:24, el temps passa volant i 4 setmanes després d'arrencar el programa tornem a tenir aquí la Laia Martínez i les seves troballes a les xarxes. Com estàs, Laia? Molt bé, com estàs, Tuti? Molt bé, aquí, amb ganes de fer un cafè, però aguantant. Ja toca. Avui de què parlarem? Doncs mira, parlarem d'extraterrestres. De la possibilitat que hi hagi vida intel·ligent fora de la Terra. Això ve perquè l'altre dia vaig veure una entrevista que feia l'streamer Jordi Wild als cantants Ajax i Proc. Doncs aquesta entrevista ha causat diversos tipus de reaccions per com parlen de la possibilitat de l'existència d'aliens i que potser ja ens han visitat fins i tot de l'àrea 51. Sí. I aquest és el fragment. Las dos veces, las bombas atómicas y lo de la pandemia han sido las dos veces como que más avistamiento ha habido. Entonces a mí eso me hace pensar que nos están vigilando como niñillos, que no tienen ni importancia, pero cuando la liamos un poquito más de la cuenta o hacemos cosas raras, o sea, vienen a ver qué hacemos. Yo creo que lo de la pandemia fue por Elon Musk, por Starlink. La mayoría de avistamientos eran los satélites de Starlink, de Elon Musk. Sí, pero hubo mucho. Aquest és un dels fragments d'aquesta entrevista i és un tema que realment a mi em suscita molta curiositat, suposo que a moltíssima gent també, i vaig pensar, vinga, va, anem a tractar-lo. Llavors és aquesta, la meva premissa és, som els únics habitants de l'univers? Tu què n'opines, Tuti? Jo diria que no. Que alguna cosa hi ha d'haver. No sé si... Alguna coseta. Alguna cosa. Energia, digue-li com vulguis. Quina forma té això? No ho sé, però sí. Crec que sí, que hi ha alguna cosa. Jo també ho crec. Sí? M'agradaria pensar que sí. Perquè, si no, a més, que egocèntrics, no, també? Que siguéssim nosaltres els únics, no? Que és que l'univers observable, sí, ho vaig estar mirant l'altre dia, té un diàmetre de 93.000 milions d'anys llum, de distàncies astronòmiques, i l'edat de l'univers podria ser d'uns 13.700 milions d'anys. Per tant, imagina, a veure, la possibilitat existeix. Menciona també les teories conspiranoiques, conspiratives, pel·lícules, llibres, altres tipus de documents que han sortit al llarg dels anys. Són molt curiosos. Llavors, l'altre dia també vaig preguntar a diversos amics meus d'entorns diferents que em contestessin aquesta pregunta, si existeix vida, i més concretament intel·ligent, a l'espai exterior. Fica. I això és el que em van dir. A veure. No crec que hi hagi un ser semblant al ser humà, i que, per tant, sí que pot haver-hi algun altre tipus de ser viu, però que no sigui vida intel·ligent. Jo penso que sí que hi ha altres formes de vida en l'univers i que molt probablement no siguin amb la forma ni amb les característiques que nosaltres imaginem. Seria molt egocèntric per part nostra pensar que estem sols en l'univers. Jo crec que alguna forma de vida hi ha segur. Si existim nosaltres, perquè no pot existir algú més? I ells segurament que es pregunten el mateix. No som els únics. I m'agradaria creure que no tenen la mateixa aparença que nosaltres, però no ho sé, saps? Tampoc m'he parat a pensar com podrien ser. No estem al mateix nivell d'evolució que d'altres civilitzacions o que d'altres planetes que potser estan més avançats que nosaltres. I a la mateixa hora crec que també potser hi ha civilitzacions amb un nivell evolutiu inferior i, per tant, no és possible fer aquesta connexió. L'altre dia vaig veure Contact, una pel·lícula basada en un llibre de Carl Sagan, i deien que hi havia com 2 bilions de galàxies en l'univers, almenys 2 bilions, i és flipant. O sigui, només per probabilitat segurament clar, hi hagi en algun lloc. No estaran buides. El tema clar, és que probablement no sigui com ens l'imaginem. M'agradaria pensar que sí. D'alguna manera també per fugir una mica d'aquest costum que estem assolint cada cop més els humans de creure'ns al centre de tot, no? Al cap i a la fi és molt gran i tal com hi ha vida al planeta Terra, crec que pot haver-hi vida intel·ligent en un altre lloc. No sé si seran com nosaltres o vés a saber, però sí, penso que alguna cosa hi ha d'haver més a part de nosaltres. Vinc de la part científica i és tan gran l'univers que si hi ha hagut la possibilitat de que hi hagués aquí a la Terra, per què no hi ha la possibilitat de que estigui a qualsevol altre lloc? No paren de sortir notícies científiques de descobriments de nous planetes i noves galàxies i que l'univers és immens. No sabem què hi ha més enllà. Hi ha gent que ja fa, per exemple, aquí a Montserrat es fan trobades... Això no ho sabia. ...per veure avistaments d'ovnis. I hi ha gent que jura que, sí que havia es comunica la amb aquests éssers. Sí. Ha guanyat el sí, no? Jo crec que sí. En l'enquesta que has fet? Sí, absolutament. Només una persona m'ha dit que vida intel·ligent, no.
que no n'hi ha. Vida sí, vida intel·ligent no. Que no sabem ben bé com som, perquè no els hem vist, evidentment, però clar, sí que creiem en cada vell una cosa, i només per probabilitats, el que sí dèiem. Que som una formigueta en aquest univers tan gran. Llavors, bueno, de fet, es treballa amb això. L'Institut SETI, per exemple, que explora i vol explicar l'origen i la naturalesa de la vida, i ho està fent des del 1984. També hi ha el projecte Galileo, que cerca civilitzacions tecnològiques extraterrestres. I, de fet, aquests són només dos exemples que se sumen a l'audiència secreta tutí sobre ovnis que el Congrés dels Estats Units va fer públic aquest maig, després de publicar 144 registres d'albiraments d'ovnis entre el 2004 i el 2021 per part de pilots estatunidencs. Allà ho tenen, eh? És que allà en veuen més que aquí, eh? Jo crec que sí. Si és veritat o no. No sé si serà... A mi m'agradaria saber què passa aquí, què passa. Llavors, és això, sabem que s'estan invertint molts recursos en investigar què hi ha allà fora, i també m'ha agradat doncs fer aquesta enquesta perquè em contestin doncs, què n'opinen, no? Si s'ha d'invertir tant o no. Penso que el fet de gastar tants diners per aquesta recerca no n'estic a favor, perquè penso que potser valdria més la pena millorar el nostre planeta, millorar les nostres condicions per fer un planeta més sostenible, més que puguem viure més anys aquí. Ens estem carregant el planeta i ens estem carregant a passos accelerats. Donat la situació de que aquest comportament no el canviarem per com som, val la pena invertir en altres coses que ens donguin energia o coneixements o altres llocs on viure que ens puguin aportar una solució, perquè si no, direm tots a la merda. Si no investiguéssim, crec que hi hauria moltes coses que coneixem ara que no coneixeríem, així que hauria de ser el mateix en aquest cas. Jo penso que el debat està més en el fet de si val la pena invertir tota aquesta quantitat de recursos que s'estan invertint quan realment es podrien invertir en alguna altra cosa de més profit. Però el problema és que sembla que cada cop més dona la sensació de que és com si ens estiguéssim oblidant una mica del que passa aquí i ja estiguéssim buscant sortir de fora. No? S'ha d'invertir perquè la humanitat sempre ha tingut l'afany d'arribar més lluny, i si arribem a trobar un altre tipus de vida intel·ligent o no, ens posarà en un enclau molt interessant com a humanitat. Doncs, Tuti, un dels meus llibres preferits sobre aquesta temàtica és Desayuno con partícules, de la Sonia Fernández Vidal, i entre altres temes també parlen que, fruit del Big Bang i la seva expansió, es podrien estar generant universos en què les lleis de la física podrien ser totalment diferents. Si ja és complicat entendre un univers, imagineu si algun dia es confirma que hi ha més d'un. Ens explota el cap, eh? Jo crec que sí. En aquest sentit, també s'ha parlat molt de la teoria de Fermi, que en mode resum i ho explica molt bé el científic Javier Santaolalla, en el llibre El bosón de Higgs, en la paradoxa de Fermi es planteja com és possible que amb la grandària que té l'univers encara sembla que estiguem sols. No sabem, no rebem res perquè no hi ha ningú i la raça humana és especial, o potser hi ha o hi ha hagut civilitzacions i per X raó mai hem arribat a contactar amb elles. Segons la paradoxa, també podria ser que som els únics perquè hi ha un punt en què les civilitzacions s'acaben destruint o al final que simplement ens volen evitar. Mm-hmm. Això ho anirem també sabent al llarg dels anys. Segons Stephen Hawking, qui ho va escriure al llibre El gran disseny, tot això són biografies que m'he anat comentant molt, eh? Sí, està bé. El nostre sistema solar té propietats afortunades, val, que han permès que s'hagin desenvolupat formes sofisticades de vida. Són el que anomenaríem cops de sort. Una és que les òrbites circulars són propícies per la vida, i la de la Terra és gairebé circular. Dos, la relació entre la massa del Sol i la seva distància amb la Terra, que és de 150 milions de quilòmetres. Aquesta permet estar en una zona habitable en bones condicions. I tres, estem basats en carboni, i aquest és l'element base de tota química orgànica. I hi ha molts altres factors, però clar, hi haurà altres planetes amb les mateixes característiques? No ho sabem, ho s'està investigant. Déu-n'hi-do, Laia, que, com diuen ara, el que tu curres, eh? Perquè ens has fet aquí una masterclass de... És que em sembla molt interessant. D'alienígenes i d'universos i de coses d'aquestes, que està molt bé, eh? A veure si... Tu tardaria a trobar-te'n algun?
A mi m'encantaria, sí? Sisplau, si ens esteu escoltant, aquí estem. No sé si ja no sabem ni com són, si tampoc parlen el mateix idioma. Exacte, aquí però bé, estem fent moltes suposicions. Llenguatge dels signes, llenguatge universal. Què fem quan no sabem anglès i anem a l'estranger? Parlem amb les mans. Ens fem entendre com sigui. Home, i tant. Com sigui. Te n'explicaria de l'alçada d'un campanar, una que té nivell bàsic d'anglès, que ha anat per tot arreu i sense problemes. Ens fem entendre. I tant. Laia Martínez, gràcies. Gràcies a vosaltres. Fins d'aquí unes setmanes. Adéu.